Bé, amb la seva 12a edició, no hi ha dubte que aquesta mostra s'ha consolidat com la millor referència i la millor manifestació de la gastronomia i la restauració local, ja que el seu objectiu és donar a conèixer la qualitat i la diversitat de la nostra oferta gastronòmica als nostres professionals de la restauració, així com als productes de proximitat del nostre territori. Sabor Salou se convierte pues en una experiencia gastronómica donde poder degustar platos y productos de proximidad elaborados por restauradores de gran profesionalidad. Y para un destino turístico como Salou, ello ofrece la posibilidad de impulsar y promocionar una de las ofertas generadoras de mayor valor añadido. Porque la restauración es una actividad económica de todo el año y por lo tanto hemos de aprovecharla como elemento desestacionalizador, capaz de generar dinamismo y ocupación sostenible y estable durante todo el año. Hem de reconèixer que Salou té grans establiments i professionals que ens posicionen com una de les referències a tenir en compte dins la cultura gastronòmica del nostre país i que el Sabor Salou es converteix en una bona alternativa perquè els residents i els nostres visitants puguin compartir experiències gastronòmiques acompanyades amb activitats com tallers i actuacions musicals. Per acabar, agrair i reconèixer la bona disposició dels participants i expositors en aquesta fira, que també és una forma de dinamitzar la nostra ciutat donant a conèixer la qualitat i la diversitat de la nostra oferta gastronòmica. Agrair també l'esforç d'organització de l'àrea de promoció econòmica i també la resta d'àrees que hi participen i agrair la col·laboració de grups i entitats que ens brindaran les diferents activitats en aquesta edició. I especialment agrair la presència i la participació de l'amiga Gessamí, que ha tingut l'amabilitat d'acompanyar-nos en aquesta edició de Sabor Salou.